contra, tenim el tema de la promoció econòmica, que ja li ho vaig dir fa 2 anys, quan jo vaig intervindre en aquests pressupostos, on vostès el tenen dotat en 70.000 euros. La Conselleria de Promoció Econòmica i Empleo, vostès li consignen 70.000 euros, concretament el 0,34% del pressupost. Miren, esta és la regidoria que vostès, en el programa electoral, en l'any 2011, van considerar que era la regidoria estrella. I jo sempre m'agrada portar-lo, el programa electoral de vostès, on a la primera plana, que és on estan els bons desitjos del senyor alcalde, diu: trabajaré para potenciar el desarrollo económico cuyo objetivo fundamental es precisamente la creación de empleo. Pues bueno, la creación de empleo en 70.000 euros consignats mos pareix que ha sigut completament ridícula. Però és que més ridícul encara és l'estat d'execució que vostès molt van donar a 26 de l'11 del 2013, o sigui, a 26 de novembre. En aquesta partida, que l'any passat també la van dotar en 70.000 euros, s'havien gastat 6.742 en obligacions reconegudes. 6.742 dels 70.000. No m'estranya que tornen a dotar-lo en 70.000. S'havien gastat 119 euros en publicitat i propaganda, 3.887 en reunions i conferències, 400 en altres gastos i 2.335 en estudios i treballs tècnics. Això és el que s'havien gastat vostès en la partida de promoció econòmica. Esta és la demostració del que a vostès els preocupa la creació d'ocupació i el problema de l'atur. El problema de l'atur que nosaltres sí que considerem que és el més important. El més important. Mire, en el programa electoral vostès diuen, a més de la salutació de l'alcalde, que crearien l'àrea d'ocupació a l'Ajuntament, que facilitarien la inserció de les persones aturades, que fomentarien l'esperit emprenedor i estimularien la creació d'empreses, que crearien l'Observatori de l'Ocupació. Jo no sé si l'Observatori de l'Ocupació és esta gràfica, perquè si volen li la dic com la poden fer. Això en un Excel és facilet, vull dir que això ho faig jo en un Excel i cada any fem la gràfica. Això és des de l'any 2006 al 2013 el que ha pujat l'atur a Benicarló. El que ha pujat l'atur cada any. Cada any va pujant. Mire, entre una barra vertical i l'altra és el que puja cada any. I sí que n'hi ha una disminució, una dent en mitant, que és a l'estiu, on baixa una mica, però si tracem una línia des de l'any 2006 al 2013, aquest atur ha pujat d'una manera lineal sense parar. Estem al voltant de 3.000 parats. Al voltant de 3.000 parats. I vostès encara estan pensant si farem un observatori de l'ocupació i dotant a l'àrea de promoció econòmica en 70.000 euros. Mire, vostès deuen ser l'únic ajuntament de la província de més de 20.000 habitants que destina 70.000 euros a l'àrea de promoció econòmica. No tenen un plan d'empleo municipal. Sempre es diu que les polítiques d'ocupació són de totes les administracions i aquesta administració és l'administració local, que és la que està més prop als ciutadans. Aquesta és l'administració que més s'hauria de preocupar. Ara fa pocs dies hem sentit que Pobles del Costat, i no vull nombrar el que ho ha fet, s'ha preocupat per demanar un taller, una escola taller, dotada en 400.000 euros per part de la Generalitat, a la que a més l'Ajuntament ha afegit 140.000 euros per a crear llocs de treball. Què fa aquest Ajuntament? Cursillos? Bocs d'ocupació? No, el que ha de fer és contractes. Aquest Ajuntament el que ha de fer és contractes. Contractes de 3, de 6 mesos a les persones que no tenen cap tipus d'ingrés, cap tipus de subsidi, perquè ja ho han agotat tot, i el que s'han de ficar a treballar és en un plan d'empleo local. Un plan d'empleo local per a gent titulada i no titulada. Nosaltres el que proposem avui aquí, i li vaig a fer la segona proposta, senyor Serrano, és que en estos 70.000 euros, més 10.000 euros de cada una de les àrees, com per exemple comerç, cultura, joventut, els 24.000 euros que tenen del pla d'ocupació de les administracions públiques, que vostès van fer una reserva de crèdit i que no s'han gastat ni un euro perquè cap empresa s'ha pogut acollir, estos 24.000 euros que tenen la reserva de crèdit de l'any passat, les afegeixen en estos 70.000 i 10.000 de cada una de les àrees, tindríem uns 120.000 euros i feien un pla d'ocupació. En estos 120.000 euros vostès podrien crear treball. Tipo el PAMER i l'Encorp, que estos anys atrás el fem, i el salari jove, i que ha desaparegut de l'Ajuntament perquè, des de luego,
la Generalitat no ens dota d'estos programes d'ocupació. Això és el que els preocupa a vostès, l'empleo, l'atur i l'ocupació en este poble. Miren, els vaig a dir una cosa, el menjador social està molt bé, i les prestacions econòmiques individuals també, i la renda garantida de ciutadania també, però les persones tenen una dignitat i el que volen és treballar. ¿Vale? Entonces, lo que no volem és caritat. La gent el que vol és treball, més treball i menys caritat. I això, vostès com a administració local propera al ciutadà tenen l'obligació de fer-ho. I no estan fent res. Res, absolutament. Per supost que nosaltres apoyem tots els programes que hi haguen, però les persones preferirien treballar i tindre un sou, encara que sigui menudet, i des de luego no tindre que anar a demanar caritat a ningú. I això, penseu, perquè és molt important. Ja crec que el ple passat no, però l'anterior també portava el programa electoral nostre, li deu agradar molt, o a lo millor la portada que està l'alcalde li deu agradar. El programa electoral, li agrada, perquè el té molt per la mà, li deu agradar el programa electoral. I m'ha parat molt bé. En el tema d'empleo, els ajuntaments estan condicionats. És el que he dit antes. És a dir, són competències que l'Ajuntament algo poden fer, però estem molt limitats. Estem molt limitats. Estem molt limitats. Algú vull reconèixer. He dit antes que els ingressos n'hi ha els que n'hi ha. Ingressos n'hi ha els que n'hi ha. N'hi ha més? El tema del conservatori.